com era, com es vivia i què feien els habitants de Sarrià, Sant Gervasi i Vallvidrera durant el setge de 1714, són algunes de les preguntes a les quals aquest llibre dona resposta. Posa al descobert detalls i històries que fins ara no en sabíem. Des de les històries prou petites, com la quotidianitat dels sarrianencs o de la gent que vivia als masos, a històries més de gruix, com és el fet de que s'hi va allotjar aquí en el terme de Sarrià, en una de les cases de l'àrea de Sarrià, els dos pretendents a la monarquia hispànica, és a dir, Felip d'Anjou o Felip V i l'arxiduc Carles o Carles III. Els autors de Sarrià i la causa de les llibertats catalanes són historiadors i erudits del districte de Sarrià-Sant Gervasi que s'han dedicat a investigar el passat dels seus barris. Ara, amb aquest llibre, comparteixen els seus descobriments amb la resta de ciutadans. Els habitants de Vallvidrera no podien prescindir del patiment de la ciutat encerclada i es van enginyar uns sistemes, en col·laboració amb els sitiats, de fer uns focs per senyalar en el lloc on podien, deixaven vitualles de boca i pólvora i una cosa molt casolana que és el carbó. El llibre també dedica un article a Joan de Gualbes, en aquella època el propietari de Bellesguard, que va destacar com a heroi de la resistència catalana al setge. Va defensar la ciutat ja abans del setge i durant el setge, fins que va deixar la seva vida, va morir 3 mesos després de l'11 de setembre, va morir el desembre de 1714. El llibre, editat per l'Ajuntament de Barcelona, ha estat una iniciativa del districte de Sarrià-Sant Gervasi amb motiu de la commemoració del tricentenari de 1714.